l'exeu i us ensenyaré la meva exposició oral sobre els volcans. Índex. Què és un volcà? Les parts d'un volcà. Per què s'anomena volcà? Volcans del món, volcans submarins i final. Què és un volcà? L'interior de la Terra està format per roca fosa anomenat magma. També hi ha gasos que quan entren en combustió fa una esquerda i el magma puja. Quan surt a l'exterior s'anomena lava. Les parts d'un volcà: cambra magnètica, xemeneia, cràter i con. Per què s'anomena volcà? El nom ve de Vulcano, que és una illa d'Itàlia que hi va haver-hi diverses erupcions seguides i els romans li van posar el nom de volcà. Volcans del món. Torna a donar-li. Més? Aquí. El Teide, volcà muntanya a l'illa de Tenerife, la muntanya més alta de tota Espanya, 3.719 metres. El tercer volcà més gran de la Terra. Segons els científics, hi ha moltes probabilitats de futures erupcions. Volcà Etna, situat a l'illa de Sicília. Està actiu. Està quasi sempre en constant erupció. Volcà de Reykjavik. L'any 2010 hi va haver-hi un famós volcà a Islàndia. Eyjafjallajökull. L'erupció va provocar un gran núvol de cendra que es van tenir que anul·lar quasi tots. Milers de vols passatgers a tot el món. Volcans submarins. Són esquerdes de sota de la Terra que es troben sota el mar. La lava d'aquests volcans és diferent que la de la terrestre, perquè amb el contacte amb l'aigua es fa roca. A l'illa de Hierro, a Canàries, actiu a un volcà submarí actiu. El volcà més gran del sistema solar. El volcà més gran del sistema solar està a Mart i es diu Monte Olimpo. La base del volcà és de 600 quilòmetres i té 6 xemeneies. És 3 vegades més gran que l'Everest. Gràcies per la vostra atenció.